Donem la benvinguda al candidat que ha promès que quan sigui president del Barça canviarà els seients del Camp Nou per sofàs d'Sky. Sí, rebem el futur president del Barça, Llimo! Llimo, president! Llimo, president, aquest anxo! Què tal, Llimo? Què has fet aquesta setmana? Què has fet aquesta setmana a l'escola, nen? Avi! Deixi de penyir-se. Li regalim el tir. No ho veu. Nois, el millor club del món mereix que el seu estadi s'hi vengui el millor Frankfurt del món. I jo, el futur president del Barça, Llimo, he anat personalment a ocupar-me d'aquesta qüestió tan transcendent. Ja, i així de passar de menjar uns quants Frankfurts, eh? Que guarro, sempre amb les bromes de doble sentit. Madura, madura, evoluciona. Mirem el vídeo. Voldria un Frankfurt, sisplau. De quin tipus el voldrà? El millor. Un que emocioni. Un que transmeti els valors del barcelonisme. Un Frankfurt, entra. Tu em passa a la cuina, sisplau? Com tant, sí, sí. Què estàs cuidant? El Frankfurt? Sí. Ui, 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 l'està remenant poc, eh? I aquests talls, què? Ets el Frankfurt. Aquest pa no està calent, eh? A la vuelta. El que t'he avisat jo. Si no, se't cremava, eh? Hem de vigilar això, eh? 5, 4, 3, 2... Mans en l'aire. Candidats, hauríem d'estar emplatant ja el Frankfurt. Què, me'l porto jo a la taula? Bueno. El primer president cambrer de la història del Barça. La presentació és millorable. Això no es pot presentar així. S'ha de jugar amb l'aliment, s'ha de distribuir de forma bonica. Aquest pa li falta gluten. Què passa? Ara tothom es fa celíac i no li posa gluten al pa. Aquest ketchup és massa clar. Un ketchup del Camp Nou ha de ser grana. No som la Roja, nosaltres, per tenir un ketchup vermell. Aquest Frankfurt és un desastre. Jo no li desitjo un entrepà així ni al president Bartomeu. El món del Frankfurt és més complex del que em pensava. Necessito algú de paladar fi que m'ajudi a trobar la millor salxitxa de la ciutat. Necessito a la meva àvia. Àvia Remei, preparada? Preparada! Anem a entrar aquí, àvia Remei. Espera un bastant de pressa. I així es vols anar a menjar un Frankfurt? Vinga, vinga. De què hem de fer? Doncs posa't un pitet. Ai, Déu meu, aquest noi. Molt bé. Veus, ara ja et sembles un altre. Mira, veus? Ja t'has embrutat. Me caci el món d'aquest noi. Vaja, clar, no m'has posat pitet aquí. Ai, ai. A veure, provem-ho? Àvia, estic una mica amoïnat. Per què? Miri el que em diuen al Twitter, em critiquen. Perdoneu, però sabeu d'algú a qui li agradi el Llimo president? M'agradaria conèixer-lo. Conèixer-me a mi, no a la persona a qui li agradi. I un altre diu que sóc el José Mota català. Bé, això no és un bon dia, és aquesta dona, te l'aniré a trobar i li explicaré el que és el meu net i el que pot arribar a fer pel Barça. No, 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 ningú creu en mi, tinc dubtes. No sé no, si no, res. Si hem de fer una mica de trampota, president, les votacions, jo ja me'n cuidaré. Que només tranquil. Ai, sí. Què, àvia, què et sembla aquest últim Frankfurt? Ah, no sé, ara ho sabrem. Home, no està malament del que he provat. Escolta, jo ara me n'haig anat. Per què? Hem de valorar aquest Frankfurt. Però jo me n'haig anat ballant a l'Apple Store, que m'estan esperant. A ballar a l'Apple Store? Sí. Ah, però, àvia Remei, t'he dit mil vegades que no quedis amb els swaggers. Oh, sí, perquè la joventut s'encomana. Sigues bon xicot. Gràcies, adéu, àvia. Adéu. Adéu. L'àvia Remei m'ha deixat sol, però és igual. Jo recorreré Lleida, Girona, fins i tot aniré a Cornellà si fa falta per buscar un bar greixós on portin el millor Frankfurt. Tot pel Barça. Després de 400 Frankfurts, jo crec que ha arribat el moment de prendre's un descans, bàsicament perquè m'han hagut de fer un rentat d'estómac i una transfusió de sang. Però bueno, qui m'havia de dir que seria aquí on trobaria el producte ideal per vendre el Camp Nou? El menjar d'hospital. Crema de poma, tenim galetes sense sucre i una gelatina... que està sosa de collons. No serem l'afició que més gaudeixi, però serem l'afició més sana del món. Infermera, més crema de poma! M'estic fotent com un bacó.